La Setmana Santa ha portat a la Ràpita prop de 3.000 turistes. Això és fruit del bon temps, però també de la gestió que du a terme l'Oficina de Turisme del municipi. A les portes de rebre els primers creuers de luxe des de l'oficina asseguren que els turistes que han visitat el territori ja entenen el producte que se'ls vol oferir, basat en gaudir de la natura. Per primera vegada hem vist una actuació i una actitud referent a les persones de fer més pràctiques d'esports. O sigui, ja comencem a conèixer més la destinació i què és el que es pot fer. Com abans parlàvem, les oficines de turisme, la nostra gran missió és aquesta, donar i inspirar a la gent que ve a que realment reserven i comencen ja a gaudir d'aquests espais naturals mitjançant una bicicleta, un caiac, una taula de pàdel, una embarcació, en fi, tenim un gran nombre d'activitats que oferir, l'únic que hem d'aprofitar les oficines de turisme com a punt d'entrada de les persones.